Avui us vull explicar com funcionarà la preparació per l'examen oficial de nivell B1. L'examen que nosaltres prepararem serà el del Goethe-Institut, concretament el del nivell B1, que es diu Goethe Certificat B1, al format d'adult, que té 4 apartats, 4 mòduls: Lesen, Hören, Schreiben und Sprechen. Aquest examen el podreu realitzar a qualsevol lloc del Goethe-Institut o centres associats. Per exemple, n'hi ha un a Barcelona, però si viviu a Alemanya, Suïssa, Àustria o a qualsevol altre país, heu de buscar quin és el centre, quin és el Goethe-Institut que teniu més a la vora per poder anar a fer l'examen allà. Si us voleu apuntar a la preparació de l'examen, l'únic que heu de fer és enviar-me un correu a info@cursalemany.com o omplir el formulari de la pàgina web. La preparació de l'examen anirà del setembre fins al maig i durant aquests 9 mesos practicarem i aprendrem moltes coses relacionades amb aquest examen. L'únic requisit que hi ha per apuntar-se a la preparació de l'examen és tenir un nivell B1 o similar. Si no sabeu del cert si el vostre nivell s'adiu amb aquesta preparació, podem fer una classe gratuïta si encara no ens coneixem i si sou alumnes meus només m'ho heu de preguntar. Els participants necessitaran 4 coses diferents. El primer de tot és accés a l'espai virtual. Allà hi trobareu exercicis, activitats, àudios, vídeos i moltes altres coses que us explicaré més endavant. Això val 25 euros al mes. Si ja sou participants de les classes en grup, ja teniu això fet. Us deixo un enllaç on podreu veure un vídeo on explico tot el procés que heu de fer per apuntar-vos a les classes en grup o a l'espai virtual que farem servir per la preparació de l'examen. La segona cosa que han de fer els participants és comprar-se aquest llibre. Aquest llibre hi trobarem 10 exàmens de nivell que anirem fent i també altres coses. Tot això ho treballarem en l'espai virtual i allà també us trobareu un pas on us explico com us heu de comprar aquest llibre. El llibre val aproximadament uns 26 euros. La tercera cosa que han de fer els participants és assistir a les 2 classes mensuals que farem amb tot el grup de preparació a l'examen de nivell B1. Aquestes classes les determinarem entre tots perquè amb el màxim de participants possible els hi vagi bé l'horari. En farem 2 al mes i les intentarem fer a principi i a final de mes. D'aquesta manera, cada vegada que fem classe, explicarem quins són els deures i les activitats a fer abans de la següent sessió. Aquestes classes en grup de preparació del nivell B1 valen 15 euros l'hora. I en total farem 18 classes, 2 cada mes, de setembre fins a maig, i tenim 9 mesos. I la quarta i última cosa que necessiten els participants és apuntar-se a l'examen oficial del Goethe-Institut. El preu d'aquest examen varia segons el lloc on vulguis anar-ho a fer. A més, moltes vegades no et pots apuntar a l'examen fins que no falten uns quants mesos. Això vol dir que si ara som al setembre, segurament no podreu apuntar-vos a l'examen que faran al maig o juny de l'any que ve. Espereu uns quants mesos i segurament al gener, febrer, ja tindreu les dates disponibles per poder-vos apuntar a l'examen. Això també us ho recordaré mentre fem aquesta preparació. Què ens hi trobarem en aquest espai virtual? Doncs allà hi trobareu un curs estructurat per mesos, des del primer mes fins al 9è mes, l'últim de tots, en què hi teniu les activitats per lliçons. El que heu de fer és entrar en aquest espai virtual, apuntant-vos a les classes en grup, i seguidament tindreu accés aquí, en aquest apartat, el del Goethe Certificat B1. Si entrem, veureu que hi teniu un curs estructurat per mesos. A dintre de cada mes hi teniu les activitats, exercicis i reptes que heu d'anar fent al llarg de tot el mes. Recordeu que cada mes tenim 2 classes en grup.
Això significa que en aquestes classes us aniré guiant i us diré els deures que haureu de fer i, per tant, les lliçons a dintre de l'espai virtual que heu de fer abans de la següent classe. Per la preparació de l'examen haureu de fer moltes activitats a casa, però recordeu que durant aquests 60 minuts que dura la classe que farem a principi i a final de mes, podeu resoldre dubtes, preguntes i moltes altres coses. Així doncs, ens trobarem un dia concret, però si al final un dels participants no pot venir, gravarem aquella classe i la penjarem a dintre el curs. D'aquesta manera, ningú perdrà aquella informació. Per cert, si ja t'has apuntat a la preparació de l'examen, recorda contestar-me al correu i dir-me les hores i dies que t'aniria millor per fer aquesta classe de preparació. Llavors, us respondré amb l'horari que li va millor a més participants. Què té d'especial aquest espai virtual? Doncs allà hi trobes tot el que has de saber per l'examen estructurat, però és que a més està gamificat. Això vol dir que és un joc. I concretament el joc consisteix en convertir-nos en jardiners i fer créixer una planta. Sabeu que l'aprenentatge és com una planta, que primer és petita i amb el temps vas creixent. Va creixent també el teu aprenentatge, els teus coneixements i assoliments d'aquella llengua. Doncs això mateix és el que farem nosaltres. Aquí, en aquest apartat de la preparació de l'examen, hi podeu veure els diferents rangs, el rang que teniu només de començar, que és una torreta buida, i el rang següent que heu d'aconseguir. Per superar aquest rang, heu de fer una sèrie d'assoliments, heu d'aconseguir una sèrie de metes que les teniu just a sota. El primer mes, per exemple, heu de fer 4 coses diferents. Si aconseguiu realitzar les activitats i tasques que us han encomanat amb èxit, aconseguireu aquesta recompensa. I una vegada tingueu les 4 recompenses, passareu de rang. Cada rang és un mes. Així que, amb 9 mesos, el vostre rang, la vostra planta, anirà creixent fins que al final farà fruits. Així que quan hagueu superat els 9 rangs i la vostra planta sigui ben formosa, voldrà dir que esteu preparats per presentar-vos a l'examen. Recorda, però, que has d'anar aconseguint i desbloquejant les activitats per ordre. No pots començar pel final, les has d'anar fent per ordre i així la teva planta creixerà. Cada vegada que aconsegueixis una recompensa o que superis un rang, que passis de rang, rebràs un correu electrònic i a més pots tornar aquí per comprovar com el dibuixet del rang següent s'ha desbloquejat. Això vol dir que el pots veure en color, no així com una mica transparent que es veu ara, i veuràs què et demanem per al següent rang. Doncs això és tot. Si tens qualsevol dubte o pregunta, només m'has d'enviar un correu a info@cursalemany.com. Espero que us ho passeu molt bé i que aprengueu moltíssim i sobretot que us divertiu amb aquesta gamificació que he fet, que n'estic molt contenta. Que vagi tot molt bé. Adéu.